Benvinguts, benvingudes al nostre videopodcast Veus de Cooperació, impulsat per UniAct, Universitats en Acció per un món més just. Avui explorem la dimensió ètica de la cooperació i ens preguntem com les organitzacions gestionen els desafiaments ètics. I ho farem amb la Míriam Hatibi i la Núria Francolí. Benvingudes. Hola, moltes gràcies. Doncs estem avui aquí en aquest estudi amb moltíssimes ganes d'explorar aquesta dimensió ètica. La Míriam, pels que no la conegueu, és activista i consultora de comunicació a l'empresa Civilare. L'any 2015 es va graduar en International Business and Economics a la Universitat Pompeu Fabra i posteriorment va fer el màster en internacionalització a la Universitat de Barcelona. És autora d'un breu assaig sobre la identitat i la inclusió titulat Mira'm als ulls, editat per Rosa dels Vents, i del conte Leila, editat per Timon Mas l'any 2018, escrit juntament amb Mariam Benarab. Des de fa uns anys es dedica a l'activisme antiracista i feminista, posant el focus en la força de la comunicació per aconseguir canvis socials. Participa en programes de ràdio i televisió on aporta una visió més plural de la societat que sigui fidel a les realitats que veiem als carrers. La Núria Francolí Sanglas és sociòloga i és experta en gènere. Abans d'entrar a la Universitat de Vic, on ara treballa com a gestora de projectes de recerca, durant els últims anys ha treballat com a tècnica d'educació per la justícia global amb temes relacionats amb les persones refugiades de Palestina a UNRWA, Catalunya, i com a tècnica de cooperació internacional al Fons Català de Cooperació al Desenvolupament. Des de l'àmbit de la formació va cursar un màster en estudis de gènere, dones i ciutadania i un postgrau sobre societats africanes. Núria, déu-n'hi-do el currículum de les dues. Ara sí, benvingudes a aquesta exploració que farem avui dins d'aquesta dimensió ètica de la cooperació. I per anar entrant en matèria, en aquesta dimensió, doncs ens agradaria molt que ens expliquéssiu, que ens donéssiu un punt per començar a reflexionar sobre els reptes ètics que hi ha dins de les organitzacions que enfronten els seus projectes de cooperació. Míriam. Bueno, jo crec que és un tema bastant complicat, però que al final intentarem aterrar-lo almenys des d'alguna perspectiva. O sigui, a nivell ètic, dins de la cooperació, lògicament es plantegen molts i molts reptes, tant a nivell d'organització interna, al final no deixen de ser organitzacions de persones, equips, i tots els reptes propis d'una organització, a nivell de finançament i de transparència, moltíssims altres. Però sí que per mi hi ha un punt important, que és la posició des d'on es fa la cooperació. Per les organitzacions europees, les organitzacions blanques, la cooperació al desenvolupament que es fa a nivell internacional sempre, o pràcticament sempre, és des d'una relació no horitzontal, o sigui, una relació de poder entre el cooperant i la persona usuària, beneficiària dels projectes. I aquesta posició de poder parteix molts cops d'inferioritzar l'altre també, llavors d'aquí destilen com temes de quin reconeixement s'està fent de l'agència dels altres, dels projectes que hi ha funcionant, del territori al que estem arribant, etcètera, que suposo que anirem entrant durant l'estona que estiguem aquí, però sí que és un punt de partida, no? Com opera el complex del Salvador Blanc des del principi fins al final d'un projecte. Déu-n'hi-do, aquest complex del Salvador Blanc, que evidentment l'anirem tocant al llarg del podcast d'avui. Núria, en quant a reptes ètics. Sí, molt d'acord amb tot el que estava comentant la Míriam, sobretot en el fet que és un tema bastant tabú i que poques organitzacions s'atreveixen a abordar-lo com caldria ser abordat, perquè farà trontollar bastant la forma en què s'ha treballat durant tots els anys, no? Durant els últims anys. Crec que sí que és important apuntar que tot el que estava explicant ara la Míriam sorgeix no en un espai del buit, no? Sinó que tot plegat és important tenir en compte que es dona en un context d'una herència colonial i d'una pràctica encara colonial, no? Que si bé el sistema colonial
es va pretesament acabant en el seu moment, tota aquesta herència, tot aquest tipus de relacions de desigualtat continuen presents en el nostre dia a dia i també en l'àmbit de la cooperació, no? Al final, les pràctiques de cooperació estan basades en unes idees de racisme i de superioritat blanca que estructuren la societat-món en la que vivim i que també impregnen, per tant, les polítiques i les pràctiques de cooperació que es porten a terme tant des de les organitzacions internacionals i més globals i més grans, però també des d'ONGs molt més petitones que treballen des d'aquí, no? Jo crec que, ara que has dit, Núria, el que és tabú, això és com molt clau perquè al final és com... O sigui, reconèixer en tu mateix el complex del Salvador Blanc, que tampoc cal que siguis una persona blanca per tindre'l, tot i que, lògicament, és com més accentuat simplement pel que cadascú aprèn per les seves circumstàncies. És com molt tabú perquè al final la cooperació, els projectes de justícia social, de solidaritat, sempre com que es suposa que el punt de partida és la bona voluntat, no? I les ganes d'ajudar. Llavors, si et diuen que les teves ganes d'ajudar o la teva bona voluntat està viciada per una visió parcial, fins i tot per potser un punt d'egoisme del que tu vols fer i no del que la societat necessita, ostres, és molt complicat de gestionar a nivell personal i a ningú ens ha d'escoltar que una cosa que volem fer amb bona voluntat, no? Doncs o no l'estem fent bé o potser no està sent tot lo bona que ens pensàvem i sempre acabes una mica com aquesta resposta de ostres, doncs que llavors millor no faig res, no? O per això no faig perquè sembla que la gent sigui molt desagraïda i estigui traient-li punt a tot. I clar, primer hi ha com aquest punt de dir has d'estar disposat a que et diguin que la cooperació que estàs fent i tot allò que estàs fent amb tan bona voluntat no necessàriament és bo o no necessàriament és del tot bo i que potser t'estàs equivocant i que potser has de canviar la forma de fer les coses, no? I això és molt, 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 molt difícil. I és molt difícil, especialment quan hi ha bona voluntat per part de les persones, no? Irònicament. És curiós perquè, d'alguna manera, dins d'aquesta exploració que estem fent avui, hi ha una necessitat de canvi de punt de vista des d'on fem les coses, no? Col·locar-nos en un espai potser una mica diferent, des d'on fem aquesta cooperació de dalt cap a baix, de baix cap a dalt, no? Tenint en compte aquesta horitzonalitat també a l'hora de relacionar-nos amb les persones o amb els espais, no? On estem fent cooperació. No sé si podríem d'alguna manera desglossar quines són també aquestes diferències que hi ha entre la cooperació més local i la més global, però enfocant en el voluntariat, no? Quan es fan les coses a nivell més local i quan es fan a nivell més global. A nivell ètic, sí? Quines diferències trobeu que hi ha? Complicada aquesta pregunta. És complicada la pregunta. És una mica enrevessada. Però sí. Sí, m'heu entès? Sí, la puc entendre. Sí, crec que l'he entès bé i si no jo tinc la resposta llavors em corregio, d'acord? Però sí que donant-hi una mica de voltes, no? Pensant que hi ha un tema de la capacitat que tenim de reconèixer la humanitat en l'altra persona, no? I potser en contextos més locals, no? En un voluntariat que passa doncs, per les activitats que es poden fer en el teu barri, en el teu poble, no? Potser com que és una cosa com molt més propera, hi ha més capacitat d'això, de reconèixer la humanitat en l'altre i aquest complex de Salvador Blanc potser disminueix, no? Perquè et veus més propera a l'altra persona, no? En el moment en què s'agafa un avió i arribes en un espai completament desconegut, en què tu et creus superior, no?, d'alguna manera, llavors aquest complex augmenta de forma exponencial i creus que aportes la solució a tot un país, no? I que sense tu la teva ajuda, aquell país estaria abocat a la fatalitat, no? Sense... primer de tot, amb molt poca humilitat per part teva, no? I amb molt poca consciència de les relacions, repeteixo, nord-sud, que estructuren el món en el que vivim, no? Des de la cooperació també es creu molt, en aquesta visió
colonialista de la cooperació es veu molt com que no es tenen en compte totes aquestes relacions econòmiques nord-sud i la pobresa s'entén com una fatalitat, no? De pobres han estat així sense reconèixer tot l'històric de com aquell país ha arribat a la situació en què està i tota la riquesa que se n'ha extret des del nord global, no? La importància de tenir aquesta visió de desigualtat social i no tant de pobresa com una fatalitat, no? I llavors tu, com a agent que portes a terme cooperació, cal tenir en compte tot això, no? I una mica vinculat amb el que deia la Míriam abans, del mal que fa quan et diuen que no fas les coses bé, al final també és com deixar de ser tu el centre, no? És com, ja està, fins aquí has arribat, no? Tu no ets el protagonista o la protagonista de tota aquesta història, no? Llavors, reubica't, com bé deies tu, Marta, i actua conscient, no? Sí. Jo crec que dins d'aquest reubicar-se que deies ja ens ve com una imatge superconcreta i molt exemple, no? No exemplar, sinó com que il·lustra molt bé el que estem parlant, que és la típica imatge de la persona que se'n va fer aquest volunturisme, no? Aquest turisme camuflat de voluntariat o de cooperació internacional, on està la persona al centre envoltada de persones negres, molts cops d'infància, o sigui, de nens i nenes, tot somrient, no? I que la publique. I sempre és com aquesta persona al centre, envoltada de les persones a les que ha d'ajudar. I aquesta imatge mai la veuríem amb infància d'aquí, o sigui, amb infància europea, amb infància espanyola o catalana, és que seria impensable que una persona fes turisme, o sigui, fes voluntariat, perdoneu, i es fes a fer... Moltes vegades... Volunturisme, un terme que... barreja, sí. I aquest tipus d'imatge mai la tindríem. I per mi també hi ha una pregunta a fer-se abans de fer... de participar en un projecte de cooperació internacional, sobretot quan són projectes de voluntariat, que és si estaries disposat a fer el mateix si ho haguessis de fer a casa teva, no? O sigui, hi ha moltes persones, sobretot els primers anys d'universitat, que dediquen un mes a l'estiu a anar-se'n a una altra punta del món, a construir el que sigui, quan són persones que aquí no és que siguin un exemple d'esforç, no? Però que durant l'estiu es plantegen fer aquest tipus de projectes. I clar, tot això és una despesa econòmica important, no? Perquè t'has de pagar un vol internacional bastant llarg, t'has de pagar, per més que el país sigui molt barat el que vagis, t'has de pagar una estada allà. Llavors, tu aquests diners estaries disposat a invertir-los en un projecte aquí? O estaries disposat a enviar-los i que fos la comunitat local d'allà qui gestionés aquests diners de la millor forma i fes aquesta inversió de la millor forma? O necessites ser part d'això, no? O sigui, com moure't i ser tu qui hi va. Llavors, aquesta pregunta és molt difícil perquè la majoria de vegades la resposta és que no, és que tu ho vols veure, no? Vols assegurar-te de que s'està fent. Hi ha com aquesta percepció de els països en vies de desenvolupament no saben gestionar els recursos, no? I hem d'anar als europeus perquè ells són caòtics i ells no ho saben fer bé i per tant millor que anem nosaltres a gestionar-los, i cosa que aquí no, o sigui, aquí et paren pel carrer a demanar-te una donació a una organització i, molta gent la fa perquè es fia de que aquí sí que ho saben gestionar bé, no? Ni vull romantitzar una cosa, ni vull dir que tot està bé a tot arreu, però sí que hi ha com aquest punt d'intentar traduir les coses i veure si estem aplicant la mateixa mirada. I clarament no l'estem aplicant, i és que qui digui que sí menteix, perquè tots hem crescut envoltats d'una societat que ens envia una sèrie de missatges, d'unes circumstàncies, d'una forma de veure el món, que això t'ha anat configurant, és que és inevitable. Si no vol dir que has viscut en una muntanya i no t'ha arribat res d'informació i després has arribat un dia a l'aeroport de Barcelona i te n'has anat a fer voluntariat internacional. Ho trobo increïble. Però si ets una persona que hagi rebut missatges al llarg de la teva vida, el que has anat construint és aquesta posició eurocèntrica de ostres, a Europa estem molt bé, anem a ensenyar-li al món com està igual de bé que nosaltres, no? Sense el que deia la Núria, sense veure, i Europa com és que està tan bé, d'on ha sortit tot això, no? Sí, sí. És curiós el que passa, sobretot al nord global, que tenim aquesta tendència salvadora, sí? Salvadora quan ho hem destruït tot abans, És que és molt pervers, en realitat. És molt pervers. O sigui, és que en realitat és molt pervers. O sigui, nosaltres, no? Hi ha hagut un expoli brutal, no? I llavors ara ens plantem la bandalla de Salvador. Bueno, és que a mi se'm posa la pell de gallina de pensar-ho, no? De la perversitat que hi ha en tot aquest discurs. Perdona que t'he tallat. No, perfecte. T'estem tallant molt, però... No, cap problema. Això és una conversa entre vosaltres i simplement
intento ordenar una mica la informació, però realment tornant al que deia la Núria, se'ns oblida la història molt ràpidament i és important aquest punt de fer memòria, sí? D'on venim i què és el que ha passat en aquests països del sud global que ara estem suposadament ajudant tant, no? Sabem la seva història, sabem d'on venen, quina és la nostra petjada, no? En aquesta Àfrica que estem ajudant o en aquesta Amèrica Llatina que estem ajudant o en aquesta Àsia, Orient Mitjà, en fi, no? Tots els països del sud global. Per què tenim més tendència a mirar cap a fora i ajudar a plantejar-nos poques vegades l'ajuda més immediata des d'aquí, des dels barris, no? Des de l'organització més local. Jo crec que a nivell local hi ha com aquest entendre que hi ha unes estructures existents. No? O sigui, tu estàs a Barcelona i et ve una persona a demanar-te diners per menjar i tu dius, bueno, ja existeixen els menjadors socials, l'Estat segur que li dona un ajut mínim, com que automàticament penses que hi ha... L'Estat ja està garantint unes coses, que ja hi ha organitzacions funcionant que n'estan garantint d'altres, que no ens necessiten, no? En canvi, quan penses en altres llocs, sí que penses en aquesta necessitat. I realment això és una visió molt parcial, no? O sigui, tu pots anar a una ciutat d'Estats Units i trobar moltíssimes persones vivint al carrer que no tenen menjar. Llavors, aquestes persones segurament pots agafar fer una recol·lecta d'abrics, no? I anar-te'n a Estats Units, a Portland, a repartir abrics a totes les persones que estan dormint al carrer, amb la mateixa lògica que que es recullen roba, etc., per portar a països d'Àfrica o, últimament ho hem vist també en zones de guerra. Llavors, aquesta lògica és molt difícil sortir. Jo l'altre dia pensava, d'on ve aquesta expressió, no?, del síndrome de Salvador Blanco, perquè es va començar a dir així. I vaig veure que és per un autor britànic, un escriptor, nascut a la Índia, que es diu Rudyard Kipling, és l'autor del Libro de la selva, i ell va fer un poema que es deia La carga del hombre blanco. I llavors, he buscat un tros del poema i és un poema de 1899 i deia, comença, llevad la carga del hombre blanco, enviad adelante a los mejores de entre vosotros, atad a nuestros hijos al exilio para servir a las necesidades de vuestros cautivos. I així segueix com tota una estona amb una missió civilitzadora, no? Com dient als seus compatriotes és important que us responsabilitzeu com a homes blancs de civilitzar la resta del món, no? D'ajudar la resta del món, com una espècie de... com una crida a la solidaritat, però feta des d'una perspectiva completament racista i completament d'inferiorització de l'altre, no? O sigui, hem de ser nosaltres l'home blanc qui ensenyi als cautius, als esclaus, com s'han de salvar a si mateixos. I com a partir d'aquest poema que es diu La carga de l'hombre blanco neix l'expressió el complex del Salvador Blanc, que al final és, doncs no reconèixer en cap moment o reconèixer des del paternalisme, que no deixa de ser una altra forma d'inferiorització, el que ja està funcionant a nivell local i el que ja s'està donant a nivell local. Com és que la cooperació està reproduint aquestes lògiques colonials? Perquè no s'ha repensat, jo crec, no? O sigui, el sistema ha estat super ben instaurat, és a dir, el racisme institucional, el racisme impregna qualsevol... No? I el racisme i aquesta herència colonial impregna totes les estructures socials en les que vivim, totes les nostres mentalitats, o sigui, absolutament tot. Llavors, si no hi ha un freno de mà, repensem-nos, és que la inèrcia se t'emporta, no? Se t'emporta. Llavors, jo crec que ara comencen a sortir veus crítiques dintre del propi sistema les organitzacions que porten a terme cooperació, de dir repensem-nos què ha estat passant. També pot ser, m'aventuro això, de que molta població racialitzada, migrada, que també pot estar com participant ara en aquests moviments, està com replantejant-se, no? També cridant l'atenció organitzacions del sud global que s'estan organitzant i que estan dient fins aquí hem arribat, no? Que estan qüestionant la forma en què s'ha fet les coses fins ara, no? I crec que necessita reflexió crítica i revisió de privilegis i de formes d'inèrcia històrica de molts i molts anys, no?
Una feina d'anar construint. Exacte. Sí, perquè a més no és inocu, no? O sigui, la cosa no comença i acaba en la cooperació internacional. O sigui, aquests projectes de cooperació afecten les relacions internacionals entre els països. Llavors, no és una organització francesa fent un projecte de cooperació al desenvolupament a Nigèria, sinó que és l'estat francès fent un projecte de desenvolupament a Nigèria. Llavors, això, després, quan hi ha conflictes, es nota moltíssim, perquè el primer que fan els estats, que tenen projectes de cooperació grans o que són grans cooperants en països, sobretot a l'Àfrica, és amenaçar amb retallar aquesta cooperació, no? O aquests fons que s'envien, etc. Sense haver instal·lat els sistemes per a que això segueixi funcionant sol. Llavors, clar, si tu arribes i amenaces amb treure això, és que la relació el neocolonialisme molts cops s'està basant en la cooperació. Llavors, no és gens inocu. I, per altra banda, la imatge que s'està fent de les persones racialitzades. O sigui, si un nen negre de Catalunya, durant tota la seva infància, a l'escola li estan ensenyant que tots els nens blancs són els que surten als llibres i als contes i a les revistes i que els nens negres només protagonitzen campanyes de recollida d'aliments, aquest relat és molt parcial. És que aquest relat és parcial i perjudicial per a aquest nen, no? Perquè al final doncs la imatge que hi ha de la gent com ell és aquesta i ja està. I en canvi, i tornant al cas dels Estats Units, als Estats Units hi ha moltíssima pobresa infantil, als Estats Units la taxa de mortalitat als parts és altíssima, als Estats Units hi ha molta gent en situació sense llarisme, hi ha molts drames que consideraríem de país en desenvolupament, però com que és als Estats Units no fem aquesta visió parcial. És com si fos una cosa quasi residual, no? O sigui, sembla que veure gent vivint al carrer als Estats Units sigui una cosa residual, quan des de la meva perspectiva, pel que jo considero la normalitat, vivint a Barcelona, jo arribo als Estats Units i penso, això és caos. O sigui, això que vingui França ajuda aquí, no? I en canvi aquesta imatge no la tenim. Llavors, és molt difícil, perquè al final tampoc no pots estar viatjant a tots els països del món per veure com és la realitat i valorar-la amb els teus propis ulls, i al final tots tenim el nostre punt de partida i és el que és. Però és molt miope, no?, la forma en la que veiem el món, i la cooperació és això, que es tradueix també després en les relacions internacionals, en les persones racialitzades que estan vivint a Europa, en les persones blanques que estan vivint a l'Àfrica, que també, encara que no estiguin fent projectes de cooperació, van amb aquesta visió com neocolonial, no? Jo recordo un cop parlant amb una dona, que no era a l'Àfrica, sinó que havia estat vivint a Indonèsia durant un temps perquè tenia una empresa, no sé si algo tèxtil, i es queixava de que la gent que venia a Catalunya no aprenia català, i uns minuts després, explicant-me la seva experiència a Indonèsia, em va dir que tots els seus treballadors havien de parlar anglès perquè ella no parlava l'idioma local i va estar vivint allà 20 anys. I això ho deia com una conquesta, no? Com una cosa de que macos han sigut tots que s'han adaptat a la meva llengua. Ostres, és molt fort tindre aquestes dues visions del món en la mateixa frase, no? I les tenia supernaturalitzades. És curiós, l'òptica, des d'on fem les coses, d'alguna manera, com canvia i com reforça estereotips, formes de fer, i quanta feina tenim a l'hora de construir totes aquestes formes de suposada ajuda. Com ho veieu a nivell de reciprocitat? És a dir, creieu que dins de la dimensió ètica de la cooperació es podria incorporar això? És a dir, és tan vàlid el que jo vaig a fer com el que jo rebo, i des d'aquí, des d'aquest intercanvi, podem començar a tenir una relació entre iguals? Jo crec que sí, que hi ha formes, altres formes de cooperació possible, no? És a dir, com hi ha altres mons possibles, una mica com en aquesta mateixa lògica, no? Hi ha altres formes de cooperació possible que s'estan portant a terme, no? Hi ha, com, per exemple, hi ha les pràctiques de la cooperació tècnica, no?, que és un treball entre equips tècnics de diferents ens locals, no?, ens locals de Catalunya, amb ens locals d'altres països, no?, i que treballen conjuntament per uns determinats temes, no? Hi ha una experiència prou bonica que és amb temes de treballar amb la mutilació genital femenina, no? Que es treballen amb personal tècnic de diversos ajuntaments de Catalunya amb un alt índex de població d'origen de països on es practica la mutilació genital femenina. Llavors, hi ha tot un tema de cooperació tècnica en aquests països per treballar conjuntament, però que serveix, el que deies una mica tu, d'aquesta reciprocitat, no? Els equips tècnics de Gàmbia, per exemple, no? Donen informació
als equips tècnics de Catalunya de com treballar aquestes temàtiques aquí, i llavors elles des d'aquí expliquen com altres temes de com poder treballar. No? M'estic embolicant una mica, però el que vull dir és que es pot arribar a fer una cooperació que passi més per la solidaritat i l'intercanvi de coneixement mutu. No? Una altra línia de treball superinteressant, per exemple, és la cooperació interuniversitària, no? Que pot passar per intercanvi d'alumnat, intercanvi de professorat, no? Aprenentatge mutu. Jo vaig estar treballant un projecte en temes de salinització del delta del riu Casamance i treballàvem amb professorat d'aquí, expert en temes de salinització, i amb professorat de Senegal, expert en salinització, no? Llavors era com un treball en equip, no? I això també és cooperació al final, no? I en la mesura del possible es generava una relació molt més horitzontal i molt més d'intercanvi i no tant d'aquesta... I al final l'objectiu és passar d'una relació de dependència i dominació a una relació de treball entre iguals, no? I de solidaritat real. Sí. De fet, ara tinc ganes d'escoltar la veu de les persones que ens han fet també preguntes, Míriam i Núria. Doncs aquesta secció que es diu La teva veu, doncs l'hem fet perquè tenim ganes de tenir un petit feedback amb les persones de diferents universitats que volen saber una mica més, en aquest cas, d'aquest tema que estem tractant avui, que és la dimensió ètica de la cooperació. Els escoltem. Hola, què tal? Soc l'Andrea, estic estudiant un màster a la UOC que es diu Estratègia i creativitat en la publicitat i m'agradaria saber com poden les organitzacions de cooperació garantir la transparència i la responsabilitat en la seva gestió ètica. Moltes gràcies. L'Andrea Sanz de la UOC, Míriam. Això potser la Núria controla més. T'he mirat a tu. Núria? Bueno, jo crec que les organitzacions han de passar per tots aquests processos també de reflexió, no? Primer prendre consciència que tenen una responsabilitat ètica en els projectes que porten a terme i llavors garantir temes molt bàsics com la participació, és a dir, que un projecte de cooperació no es pot definir i dissenyar en una oficina de Barcelona, sinó que s'ha de dissenyar i des de les comunitats on es portarà a terme, no? És a dir, que tu no pots decidir, sí, doncs mira, primer construirem un pou, llavors tancarem el perímetre agrícola i llavors farem uns tallers d'empoderament sobre les dones, no? I és com, bueno, nois, algú li ha preguntat... Perquè les bases... Clar, exacte, perquè les bases de la convocatòria ho diuen així. Això és un altre tema, Clar, o sigui, superimportant això, però llavors és com algú li ha preguntat a aquestes dones si realment necessiten algun taller d'empoderament o no. O potser és que necessiten una altra cosa, potser tenen dret a una altra cosa, que és un tema també important, no? De passar d'aquest enfocament de necessitats a un enfocament de drets. No és que tinguin una necessitat que nosaltres, com a salvadores blanques, hem d'anar a cobrir, sinó que hi ha uns drets humans que se'ls han de garantir. Llavors, qui és responsable de tot això, no? Elles són les titulars de drets, llavors hi ha uns titulars de responsabilitats i uns titulars d'obligacions que han de treballar conjuntament per garantir que aquests drets siguin efectius en les vides d'aquestes persones, no? I això passa per la participació i per la localització de la cooperació, no? Sí, jo diria, aquest és un tema, i llavors un enfocament, aquí és com el punt com teòric del podcast, però un enfocament interessant que a mi m'ha ajudat molt a entendre-ho, no? És l'enfocament de gènere i basat en drets humans, que és una nova forma d'enfocar, no? I permet... també perquè nosaltres necessitem, o jo com a mínim necessitem, no? Com ho hem de fer, no? Com la teoria darrere les nostres pràctiques, no? Doncs aquest enfocament de gènere i basat en drets humans, hi ha un munt de material, hi ha un material superinteressant fet per la coordinadora d'ONGs de Lleida, que així també sortim del centralisme de Barcelona. No, totalment. I és un material superinteressant, super ben fet, i que dona la part teòrica, però també eines pràctiques sobre com implementar aquest nou enfocament que permet llavors tenir una nova mirada i unes noves pràctiques en la cooperació. Míriam, no sé si vols afegir alguna cosa més en aquesta resposta a l'Andrea Sanz, estudiant de la UOC, sobre la transparència i la responsabilitat en la gestió ètica, o podem passar a la següent pregunta? Endavant. Hola, jo sóc na Paula, estic fent un màster d'investigació arqueològica a la Complutense de Madrid i jo volia demanar com podem assegurar que les nostres accions de cooperació respecten les cultures locals i no imposen valors occidentals. Moltes gràcies.
Estudiant d'antropologia. Bona pregunta aquesta, eh? Sí. Com podem assegurar-nos d'això? Sí? Potser Sí. primer passant endavant, Míriam. No, jo crec que aquesta, quan estava preparant, pensava... Sona una mica com en plan, estàs estressat, no t'estressis, no? La resposta que donaré, però... Com podem intentar fer això? Crec que hi ha un punt que és molt bàsic i és conèixer la cultura local, i això sona molt fàcil, però és que no ho és. O sigui, conèixer la cultura local no vol dir conèixer com les coses més de festivitats, etc, que també és important, sinó realment estar en un constant aprenentatge de què vol dir la cultura local, de com funcionen les coses, de com és la interacció amb la comunitat local. I quan dia a dia. Clar, del dia a dia i des de diferents perspectives, no? O sigui, jo si intento conèixer la comunitat local de Barcelona només parlant amb vosaltres dues, lògicament, és que marxaré... O la comunitat de Catalunya, aquí ja us he ficat a Barcelona. No, o sigui, aprendré una coseta, potser, però no em quedaré amb tot. O sigui, lògicament no coneixeré. Llavors, aquesta part de l'aprenentatge constant per mi és molt important, no des de t'he d'aprendre perquè t'he d'estudiar, perquè t'he d'atendre, sinó realment per la curiositat de, ostres, com és això, no? Que és diferent a lo meu, i en què és diferent a lo meu, i en què és igual a lo meu. I aquí vaig al segon punt, que és intentar fugir d'aquest etnocentrisme que ens caracteritza a tots, no? Estar tota l'estona com a que lo bo, lo universal és el punt de partida europeu i a partir d'aquí tots són excentricitats, coses estranyes i coses que hem d'anar decidint si estan bé o si no estan bé, no? I llavors, si nosaltres partim de la base de que l'europeu és l'estàndard i és la norma, per exemple, dinar a les 2 és l'estàndard, no? Dinar a la 1. Llavors, si algú dina a les 3, és que dinen supertard, no? I si algú dina a les 12, és que dinen superaviat. I potser simplement estan dinant a hores diferents. I si anem ficant com aquestes capes de jutjar, lògicament l'hora del dinar és un exemple que no té més transcendència, simplement perquè crec que s'entén molt bé. Però si nosaltres sempre partim de la base de que el nostre és al punt mig i la resta són coses estranyes, és molt fàcil caure en la tendència de són uns desorganitzats, són un caos, són molt escandalosos, són això, són l'altre... Com anar jutjant des d'una perspectiva negativa, intentar apropar la seva forma, la forma de fer d'altres cultures cap a la nostra, no? Cap a l'europea. I jo crec que la cultura europea té coses molt positives, però també en té moltíssimes de molt negatives i que aniria molt bé fer el procés invers. O sigui, la pèrdua de comunitat a Europa jo crec que és tràgica. O sigui, jo crec que és una cosa molt forta. Sobretot, en el meu cas, que sóc d'una família marroquina, ho comparo amb la forma de fer de la meva família i des del meu etnocentrisme, no? En el meu cas de dona nord-africana, em sorprèn molt la pèrdua de comunitat europea i m'agradaria molt que Europa això no ho hagués perdut. No? I a vegades quan veig projectes de cooperació, quan veig, ja no projectes de cooperació, sinó empreses que s'instal·len a Àfrica, no? I que intenten fer les coses a la forma europea, penso, està molt bé tota aquesta organització, està molt bé tot aquest ordre, però per aquí pel camí també s'estan perdent coses. I un exemple que no té a veure amb la cooperació, però, per exemple, en el cas de les relacions familiars, a Europa es parteix molt de la base de bueno, doncs tu no pots arribar a casa d'algú, no? I no avisar en quina hora arribaràs i en quina hora marxaràs i si et quedaràs a sopar o no i quantes persones sereu, no? Si dieu que veniu 3 no podeu vindre 4 perquè és una falta de respecte i encara menys podeu vindre 5. Al Marroc tu dius que vindràs dimarts i potser vens una persona i potser són 2 i potser són 3 o potser són 5 i potser vens dimarts i marxes dimecres o potser vens dimarts al matí i et quedes a dinar i no passa absolutament res. I això després té una sèrie de connotacions també, que és que si jo arribo dimarts i a tu et falta una cosa, quan jo arribi ja no et falta. Allò ja ho tens. Si jo arribo dimarts i per la tarda has d'anar a agafar un moble i no et són prou mans, doncs hi anem tots. Com moltes coses de no estar sol, de tindre aquests sistemes d'ajuda. I això que Europa ha perdut a mi em fa gràcia perquè ara ho està intentant recuperar en projectes d'economia circular, no sé, per exemple, jo al municipi on Vic han fet un grup de WhatsApp entre veïns per intercanviar objectes que tenim a casa i que ja no volem, no? Llavors, quan tu et sobra un objecte, li fas una foto i el puges. Això segur que el dia de demà algú intentarà dir vam fer un projecte molt xulo a Montcada, anem a fer-lo igual a Algèria, que funcionarà superbé. Ja funciona, això ja s'està fent. No cal que ho facis tu, perquè la comunitat local d'allà això ho té. Llavors, mentre no li treguis, mentre no vagis amb la teva perspectiva europea a dir no, hem de ser més ordenats, tranquils que això no ho perdran. Llavors, hi ha com molt subtext dins de les coses i dins del que estem transformant, que és com, cuidao. M'he anat una mica, m'he ido por las ramas. No, però ha estat molt bé perquè ens ha servit d'exemple, no? Per veure des d'on aportem, des d'on cooperem, des d'on voluntariem, sí? I
com ens informem d'allà on anem a fer totes aquestes tasques. Sí? Si arribem a un poble, a una ciutat, a un espai, doncs primer mirem com funcionen i després fem propostes, i no a la inversa, d'alguna manera. No? Bueno, fem propostes o que les facin elles, eh? Facin elles. Que les facin elles, nosaltres les recollim i nosaltres tenim l'accés al finançament i ja ens apanyem perquè encaixi amb la convocatòria, però crec que l'important és que les propostes surtin Sens dubte. d'allà on s'han d'executar, perquè si no és que serà un fracàs, de totes maneres. Doncs passem a la secció d'objectes trobats, que són aquells objectes que us han fet fer aquell clic en la vostra trajectòria vital. Endavant amb el teu objecte, Míriam. Doncs jo he portat un llibre de Sirina del Visibay, editat per ACAL, que és La cárcel del feminismo hacia un pensamiento islámico decolonial. I per mi aquest llibre va ser com un abans i un després a l'hora de pensar en la cooperació internacional, perquè abans d'entrar... O sigui, el llibre analitza la perspectiva feminista sobre les comunitats de dones musulmanes feministes i el pensament islàmic, no? I abans de començar, primer comença parlant de la cooperació. I hi ha com una primera part sobre la cooperació i aterrant molt bé una sèrie de reflexions que jo crec que et fan com obrir els ulls moltíssim, sobre tot això. Hi ha un moment del llibre en el que diu el sistema de la cooperación al desarrollo es intrínsecamente jerárquico y desigual. I crec que això, honestament, no ho podem perdre de vista i hem d'acceptar-ho com una realitat. O sigui, no és un... No, jo ho faré diferent perquè jo sóc millor persona. És que és intrínsecament jeràrquic i desigual. És que si el món no fos desigual, la cooperació no existiria, no? I si tu no fossis part d'aquesta desigualtat, no series tu el cooperant, sinó que series la persona que està a l'altra banda del projecte. Llavors, per mi aquest llibre, com molts altres, però jo aquest que l'he anat consultant moltes vegades i sempre em costa molt d'escriure'l, és clau, la veritat. Doncs aquest llibre, La cárcel del feminismo hacia un pensamiento islámico decolonial. Shirin Adelvi Sibay. Shirin Adelvi Sibay. I passem a l'objecte de la Núria, que casualment és també un llibre. Però no ens hem posat d'acord. No ens hem posat d'acord, No. Però és que llavors s'ha de llegir molt. Això vol dir que s'ha de llegir molt. S'ha de llegir molt. Jo he portat un llibre que es diu Descolonitzar la ment, d'en Tiongo, editat per Raig Verd, que també és un llibre molt potent, que a mi em va sacsejar molt i fer pensar molt i qüestionar-me molt, i parla sobretot com els processos de colonització, més enllà de la violència física i del domini de la política i dels sistemes econòmics dels països colonitzats, van també ser... O sigui, la potència rau en la colonització de les ments, no? I llavors, per mi, pensant en la cooperació, és fins a quin punt, no? Si parlàvem aquesta lògica que la cooperació també té un punt de mantenir aquest llegat de dominació i de dependència, fins a quin punt també la cooperació no fa aquesta cooperació de les ments, no? Aquesta colonització de les ments, no? Jo el recomano molt perquè em sembla un llibre molt potent que serveix molt per sacsejar i repensar-se. O sigui que... Sacsejar, repensar-se, deconstruir-se. Hem parlat d'etnocentrisme, de neocolonialisme, del síndrome del Salvador i la Salvadora Blanca, i sobretot també d'autoavaluar-se les motivacions a l'hora de fer cooperació. Hem explorat aquesta dimensió ètica d'una manera molt bonica, m'atreviria a dir que inclús amb aquest punt de reflexió necessària, de vegades pot interpretar-se com a mig filosòfica, però molt aterrada, que ens ajuda a aterrar els conceptes. Sí? Ara el que falta és posar-ho a la pràctica, sí? Aquestes lectures, integrar-les, digerir-les i aleshores sí anar a fer cooperació allà on vulguem, amb aquesta prèvia de construcció d'un i d'una. Moltes gràcies, Núria, moltes gràcies, Míriam, per haver vingut aquí al nostre videopodcast. Gràcies també a les persones que ens esteu veient, que ens esteu escoltant a través de les pantalles. Avui hem parlat de la dimensió ètica de la cooperació, hem explorat les qüestions que hem considerat clau d'aquest tema i posant així un mosaic de veus diverses sobre
aquesta qüestió. No us perdeu, evidentment, el proper episodi, que serà l'últim d'aquesta seqüència de podcast, on parlarem de la cooperació al desenvolupament en l'era digital. Estigueu atentes, mantingueu-vos connectades amb nosaltres per dir la vostra també a través dels canals habituals de les vostres universitats. Salutacions de qui us parla, Marta Molina, i també en nom de la xarxa UniAct, Universitats en Acció per un món més just, per fer possible aquest videopodcast. Moltes gràcies també a Soroll de Fons Comunicació per l'enregistrament i a tot l'equip tècnic del programa. Ens veiem en el proper capítol de Veus de Cooperació. Fins una altra.